Òbviament volem parlar del que representa ser el dia 1 de la desobediència. Ahir vam fer concentracions davant de diferents ajuntaments i davant de la delegació del govern a Barcelona. Era el dia 0, l'hora 0 d'entrar en il·legalitat la consulta, o en tot cas en suspensió cautelar, i per tant l'hora 0 també de la desobediència. Vam voler sortir i fer el primer tret d'advertència, el primer toc d'advertència, concentrant-nos davant dels ajuntaments i davant de la delegació del govern espanyol a Barcelona, per dir ben clar que si és l'hora 0 de la suspensió cautelar, també ha de ser l'hora 0, o també havia de ser l'hora 0 de la desobediència. Sabem i som plenament conscients que hi ha una majoria social disposada a desobeir, disposada a no acatar aquesta suspensió cautelar, però, i aquí fem una advertència severa i ferma, el govern de Catalunya, la població està disposada, però cal que el govern acompanyi amb les seves accions aquesta voluntat i aquesta determinació en desobeir la suspensió cautelar i la previsible prohibició que farà el Tribunal Constitucional sobre la consulta. I en això fem referència explícita a dos fets, que és que quan, d'acord amb les paraules pronunciades pel president i pel govern, amb la prohibició o amb la suspensió cautelar de la consulta, es cridava els diferents portaveus dels quatre partits o dels sis partits que havien donat suport a la data i a la pregunta a una reunió per preveure les següents passes a fer. I a hores d'ara encara no tenim notícies de la convocatòria d'aquesta reunió. Volem, i així li instarem al president, que se celebri aquesta reunió per poder prendre conjuntament les decisions que s'hagin de prendre per tal d'assegurar que el 9 de novembre es vota. I en aquest sentit ja s'estan prenent decisions des del govern que no són les que nosaltres voldríem que es prenguessin, que no sabem on s'han pres si no és només i exclusivament dins del govern, que afecten l'actitud que pensem nosaltres que hauria de tenir les institucions catalanes per representar aquesta majoria social que té determinació per tirar endavant el 9 de novembre, hauria de prendre també el govern de Catalunya, i en concret ens referim a l'acatament de la suspensió cautelar que ha fet el govern de Catalunya, que es materialitza en concret amb la retirada de la campanya institucional del 9 de novembre dels mitjans de comunicació públics, privats i també de la pròpia web de la Generalitat. Nosaltres entenem que aquesta no ha de ser l'actitud que guia aquest procés, per tant demanarem explicacions per la retirada d'aquesta campanya institucional i demanarem que es concerti tan aviat com és necessari, com sigui possible, un espai de coordinació on es puguin prendre les decisions conjuntament. O això, o entendrem que cadascú actua per la seva banda, cosa que és el pitjor que li pot passar en aquest procés, que no actuï amb unitat i amb una lleialtat deguda a tots els agents polítics, parlamentaris i socials que han apostat decididament per fer d'aquest procés una lluita de la majoria per un futur millor, per un país nou. Avui, òbviament, veurem i contribuirem a materialitzar aquesta majoria social a les places dels ajuntaments amb la determinació de tirar endavant la campanya pel 9 de novembre i acabar posant les urnes. Per tant, a partir de les 7 de la tarda es crida a tothom, i cridem nosaltres també a tothom, a participar de les concentracions que es produiran davant de tots els ajuntaments del país. És clau materialitzar, visibilitzar la majoria social pro consulta a les places aquesta tarda, però també és clau que el govern acompanyi amb les seves decisions aquesta majoria social disposada a desobeir, disposada a treure les urnes el proper 9 de novembre.